els espais en els que estem treballant, jo almenys, ens trobem que, com no és una formació arreglada, no els podem motivar amb una altra cosa que no sigui que ells s'ho passin bé i que estiguin motivats per venir a l'espai de l'Òmnia. Llavors, gamificar-ho i donar-los aquest repte o aquesta motivació extra perquè puguin seguir amb aquest procés d'aprenentatge, doncs és bàsic i vital. Se necessiten canvis, el Flipped Classroom, la gamificació, el treballar per projectes, el canvi de grups, fins i tot els espais arquitectònics s'han de canviar.